En la ruta del despoblament de Terraviva, avui fem parada a Quatretondeta, en el Comtat. La trobem a 25 minuts d'Alcoi i 20 de Cocentaina. Estem als peus de la Serrella, la coneguda com a la Vall de Seta. Ací hi ha censades 145 persones i durant tot l'any ne viuen unes 80. Diuen de Quatretondeta que és on es pot respirar, on el silenci es sent i on la tranquil·litat et guia. Vaig pels racons de la memòria i la pena. Paco, que content estic d'estar en el teu poble. Més content estic jo de veure't una altra volta per ací. Clar que sí, quina meravella. Va haver una època en la que éreu més del doble cara. Hasta l'any 1950 vam arribar a estar 440 persones. Baixa tota la producció agrícola, baixen els preus i la gent d'ací comença a emigrar a Barcelona, sobretot. Jo me'n vaig anar quan tenia 3 anys, el meu germà 6. Vaig tindre dos fills i els dos fills, als 3 i 5 anys, me'n van tornar per ací. Els fills se n'han enamorat del poble i, de fet, estan vivint en poble. Ací hi ha una dona que és Doña Matilde, que és una dona molt estimada pel poble. Sí. I jo vull que ens contes aquesta història. Passem dalt i te l'explique. Vinga. La primera alcaldessa d'Espanya. Va portar l'electricitat al poble, va fer la carretera que ens uneix en Gorgo, va donar molta cultura. Vaig pels carrers d'una ciutat. I ací està casa d'un escriptor famós que hem tingut ací, Rafael Pérez i Pérez. Sí. Una persona amb més de 150 novel·les escrites. Quanta cosa teniu ací, Quatretondeta. De mal nom us diuen espentaors. Això m'havien dit, perquè teniu molta espenta, I precisament me'n vaig a conèixer això, gent amb espenta. Ens vegem en el casino després. Perfecte, allí ens trobarem. Fins ara. Cristian, que estic ací, com Hola, va? Hola, Carolina. Eres jove, llaurador, t'estem veient com estàs en la collita de les olives. Tu t'has criat ací, ja has decidit tot fora a estudiar, però has decidit quedar-te. El poble és altre ritme i és altra vida. I ho he viscut de sempre i he provat algo per ahir i en el poble és on estic jo tranquil i a gust. Els preus són molt baixos, l'orografia és difícil de mecanitzar i no renten com altres cultius en altres zones. Hi ha que compaginar-ho en altres coses. A la serra hi ha un observatori de vigilància contra incendis i he tingut la sort de passar aquests últims estius treballant a dalt. I a l'estiu de la serra i a l'hivern al camp. Encantada d'haver-te conegut. Me'n vaig al poble. Bienvenida, que ganes de veure't, ara sí, vaig. Passa. Han dit que és la dona més major del poble. Quants anys té vostè? Jo en tinc 95. Se'n va anar, però ara ha tornat. Ha tornat. El poble d'on naixes és el tot. La gent i després poder anar-te'n a passejar, prendre el sol. Quan ve una persona amb xiquets i tot això, doncs, el fa il·lusió de que el poble es faça com antes. Li agrada que vingui a la tele, avui? Sí, molt, molt, perquè he tingut un ratet molt agradable. Clar que sí, nosaltres també amb vostè. Rolando, que estem en el teu bar, que tu ja eres la tercera generació. Bon servei al poble, després a l'hora de dinar pues ja ve gent de fora que volen dinar, fan menjars casolans. I el teu fill, el Menut, és l'últim que ha nascut ací a la localitat. Quants anys té? 16 anys ja. Van al col·legi a Benilloba. Sí, primària, secundària i hasta la ESO. Pues agradaria molt que vinguera gent ací a viure, que no pareu d'idear a veure què es pot fer. Potenciar el que ja es produeix ací, agroturisme. Ens han munit 7 pobles de la Vall de Seta i estem treballant en conjunt. Intentar que gent jove que treballa per internet vingui al poble. I han posat, ja tenim fibra òptica en tot el poble. I m'has dit que sigueu gent amb molta espenta, i és veritat, però escolta, també sigueu artistes, que teniu fins i tot una pel·lícula, Quatretondeta. Sí. Això és una meravella. És una meravella. Ahir em vaig estrenar jo com a artista, fent de mort. Fent de mort, per l'amor de Déu. Ai, bé, moltes gràcies, per tot. A veure si s'ompli de vida el poble i podem vindre a contar-ho en un bon reportatge.